fora virus. Ta-ta! Bon dia, xiquets i xiquetes! Així estic. Per què? Perquè sí, perquè avui és festa, és Sant Josep. I resulta que volia comentar-vos de fer l'exercici que alguns i algunes ja conegueu, de globo. Pues ara vaig a fer-ho per a tots i totes, sí? Ja sabeu com és. Cada vegada que ho fem, a l'acabar anirem dient fora virus, perquè se'n vagi pronte, sí? Va, comencem. Musiqueta de fons un poquet. I agafem aire des de baix, mos convertim en un globus. Creu en tu mateix. Si vas, Fora virus! tots Dos. som diferents. No deixes de somiar. Fora volem. Fora volem. Fora volem. Fora virus! Fora virus! I 3! ¡Tachán! Ja està. Així ens relaxem un poquet i també espantem les coses que no ens agraden. Fora! Mua! Que tingueu un bon dia del pare. En recordeu-vos, de felicitar als vostres papis, Hasta demà! Fora virus!